Pam, bon dia, com esteu? Tancats a casa, supos? Bueno, hem de fer bonda, no me queda d'altre, no? Mireu, per passar l'estona una miqueta millor, si teniu material, podem fer una bolla de malabars, bé, jo en faria 2 o 3 millor, i així podem practicar més. Necessitam globus, farina o menjar de canari o perico, una botella d'aigua, un embut i uns tisores. Una vegada tenim la botella i l'embut, hi ficam unes 3 quarades de farina, seran suficients. No necessiteu més, no fos cosa després, n'hi hagi massa, mateix sobrarà. Anem ficant tota la farina en la botella i una vegada tenim, agafem un globus, l'inflam i hi posam la boquilla a la botella d'aigua. Anem tirant i trabucant tota la farina, tota, dins el globus. I una vegada està trabucada, pues ja ho sabeu, llevam el globus, traiem tot l'aire de dins els globus i tal vegada hi haurà un sobrant que mos quedi aquí a la boquilla, el llevam, les monetes, una vegada llevat, la traiem aquesta boquilla i afegim un globus més. Allà on tenim aquest foradet que m'ha quedat, que és la farina, hi afegim aquest globus. I així repetim el darrer fins a 3 vegades més. Així vos quedarà un globus super resistent, una pilota resistent que si cau en terra no se rompa la primera de canvi. D'acord? Una vegada heu afegit els 2 globus darrers, aquests que ara ja poso, però aquí si voleu, en el foradet que vos queda, i si teniu una miqueta de cinta aïllant, li doneu una volta de cinta aïllant i li feis com una ratxa així, transversal de tota la bolla i vos quedarà xulo tot. I quan les teniu, falleu-hi. Jo només en tenia 2 i amb aquesta és la tercera. No vos desanimeu. Ai, alerta, a vegades veig si hi haurà la primera vegada ve la farina per tot. Vinga, ànims, molt bé. Disfruteu de la família, campions.